La notícia va ser mitjançant una nota de WhatsApp que el mateix Alfred ens va fer arribar a l'equip de govern per a dir-nos que el divendres passat a les 5:30 pues, havien de parlar d'un tema important. Així és com el ja exalcalde de Santa Bàrbara, Alfred Blanc, va reunir els seus companys de govern per explicar-los i que deixava el càrrec. El dia abans, el dijous 27 de febrer, s'havia fet el ple ordinari del mes amb normalitat. En el ple extraordinari del 3 de març, on se feia oficial la seva renúncia a l'alcaldia, Blanc no va acudir personalment al ple, unes formes que l'oposició, encara sorpresa per la decisió, criticava. Respectem la seva decisió, però penso que de cara als altres regidors i de cara una mica al poble, pensem que hauria d'estar aquí. Respecto a la decisió de l'alcalde, però m'hagués agradat que hagués estat aquí, per respecte no només al poble, sinó també als companys, que m'ha estat en ell 5 anys. I estic molt, molt profundament apenada, la veritat. La renúncia de l'alcalde segur que ha sigut una decisió molt complicada de prendre, el que passa que de la manera que s'ha dut a terme pues no ho acabem de veure-ho bé. Dijous passat se va fer un ple, que diguem que era el moment adequat per a poder fer aquesta renúncia. Els companys de l'equip de govern d'Esquerra Republicana i del propi partit Junts per Catalunya asseguren que també estan sorpresos per la decisió i expliquen que Alfred s'ho ha deixat per motius personals i no per cap mala relació amb cap partit ni regidor. Remarquen que respecten la seva decisió, així com també el fet que no assistís al ple. No calia, perquè ell havia donat la seva explicació, com que és personal, el dia que ell vulgui donar-la, si vol donar algun dia, la donarà públicament. Ara ja no és un càrrec públic, és una persona més del món i crec que no cal apretar-lo massa. El contingut del ple d'ahir hagués sigut, penso, exactament el mateix si hagués vingut que si no hagués vingut, perquè si hagués procedit a la lectura de l'escrit, que l'hagués fet segurament igualment la secretària. En aquesta etapa transitòria de que Antonio Lles agafi el relleu a l'alcaldia, el portaveu del PP ha llançat una proposta de governar entre tots els partits municipals Santa Bàrbara. Creiem, el nostre partit, que hem de deixar de banda els egos, els personalismes, i ens hem de centrar en el poble, hem de deixar d'estar les sigles. Crec que hauríem de donar una mostra a tota la gent del poble que ens podem entendre, que ficar una senyal no és ni de dretes ni d'esquerres. Els partits que van donar suport a l'article 155 de la Constitució espanyola pues no puc negociar ni pactar. Ni... Ara per ara no estem per canviar l'acord que tenim. Estem molt a gust, trobo que estem treballant prou bé, i si és per nosaltres, continuarem igual. Tot i que des de l'equip de govern valoren positivament la voluntat del portaveu del PP de governar Santa Bàrbara entre totes les forces polítiques municipals, asseguren que no és factible.